bueno, sorry, és que no sé. Poder com el poble, ja que no se'ns dona capacitat de fer coses, hem d'enviar altra gent que en aquell moment els podem dir com herois, tot i que acabin fent coses malament. Tothom fa les coses per alguna cosa. És a dir, que tu et pots equivocar o tenir un pensament perquè t'ha passat tal cosa o t'ha passat una cosa a la teva vida i vulguis o no, això t'influeix a ser com ets. Són aquestes persones que sofreixen perquè el seu país està en guerra, per exemple, i es hauria de sentir trencada. Han de fer tot el possible per sortir i enviant a la seva família a fora a poder buscar alguns diners per poder salvar-se d'alguna manera. També sentirà una mica d'orgull, perquè el seu fill es convertirà en un heroi i no només això, sinó que salvarà el poble i els podrà lliurar del Minotaure.